Els veïns de l'illa Montblanc tallaren el túnel el dijous a la tarda en plena operació sortida de Setmana Santa. Estan farts d'esperar els diners per arreglar les esquerdes, se senten enganyats pel Ministeri i diuen que l'únic que els queda és, altra vegada, sortir al carrer per protestar. Desarticulen a Tarragona un grup criminal que utilitzava bitllets falsos per comprar droga i instal·lar grans plantacions de marihuana. També assaltaven altres plantacions i tenien importants sistemes de seguretat. S'han detingut 10 persones. L'Ajuntament de Tarragona dona llum verd a la urbanització dels terrenys que envolten el nou estadi. S'hi podran construir mig miler d'habitatges, uns 160 dels quals de protecció oficial. El Nàstic és propietari del 45% de les finques que s'edificaran. I al territori d'Ona, l'entrada a la Setmana Santa amb la benedicció dels Rams aquest diumenge. La comunitat cristiana obre així el gruix d'actes litúrgics. Reviurem aquest moment, però també repassarem els viacrucis i processons que ja s'han celebrat aquest cap de setmana en diversos punts del Camp de Tarragona. I el Nàstic desaprofita una altra oportunitat i cau a casa contra l'Unionistes de Salamanca per 0-1. Decepció, per tant, al nou estadi en la que és ja la tercera jornada consecutiva sense guanyar. Els tarragonins són quarts a la classificació. Són els principals titulars d'aquest dilluns a Notícies 12. Comencem. Els veïns de l'illa tallaran la circulació al túnel de la 27 dijous i ho faran en protesta perquè encara no han cobrat les indemnitzacions per les esquerdes. Fa més de 2 anys que esperen els diners per arreglar els desperfectes causats per les obres de l'autovia i estan farts de falses promeses. Els dos últims compromisos van ser pagar-ho al desembre i després al febrer, però finalment res de res. Els veïns de l'illa volen col·lapsar l'operació sortida de Setmana Santa. Ho faran amb una protesta dijous a la tarda a partir de les 5 amb l'objectiu de tallar el túnel del Coll de l'illa entre la Conca de Barberà i Montblanc. Serà l'enèsima mobilització per exigir que els paguin d'una vegada els diners per arreglar les esquerdes que les obres de l'A27 van provocar a les seves cases. Estem parlant d'uns 700.000 euros que fa més de 2 anys que esperen. El que volien pagar tot ja al desembre amb els pressupostos de l'any passat, això no es va passar. I ja no ens han donat raó ni de quan serà ni de quan no serà. I llavors, bé, ningú ens diu res. I ja no volen sentir més excuses. És com enfotre-se'n de nosaltres, no? Som petits, no pesem i tant se val. Aquesta gent simplement se van enganyar des del principi i així estem enganyats des de fa molt de temps, com a 2 anys. L'única cosa que podem fer és sortir al carrer i molestar la gent que vagin de vacances, que vagin o vinguin. L'Ajuntament de Montblanc, que dona suport a les protestes, també exigeix aquests diners a l'Estat. Han parlat amb el Ministeri i la subdelegació del govern espanyol, però no han vist avanços. I tot són bones paraules, però no veiem que els recursos arribin i que les indemnitzacions, que tant falta fan i que tant els veïns es mereixen, perquè no és una qüestió de reivindicar més o menys, sinó que és un dret que tenen els veïns de rebre aquestes indemnitzacions. La pilota està sobre la taulada del Ministeri i que ha d'avançar els diners a l'Ajuntament i després reclamar. Reclamar-los Acciona, l'empresa encarregada de les obres. I no és l'única queixa que els arriba des de Montblanc. L'alcalde denuncia que des de l'obertura del túnel ja s'han produït 8 accidents a l'accés provisional a l'autovia. El que demanem, el que reclamem i el que no parem de dir setmana rere setmana són mesures urgents perquè no ens tinguin abandonats, que han acabat l'obra i es pensen que aquí s'ha acabat tot i no. Aquí tot comença i hem d'acabar de solucionar aquests problemes. Els veïns de l'illa també recorden que esperen altres solucions pendents de les obres, com la instal·lació de més pantalles acústiques o l'asfaltatge de les vies de servei. Cop policial contra el tràfic de drogues. Els Mossos i la Guàrdia Civil han comparegut avui per explicar l'operació conjunta amb la qual han desarticulat a Tarragona un grup criminal que utilitzava bitllets falsos per comprar drogues, fer grans plantacions de marihuana i dur a terme també necroassalts. Les detencions es van produir el passat 13 de març. El dimecres 13 de març saltaven les alarmes a la demarcació de Tarragona. Va ser el dia en què es va precipitar l'operació policial contra una banda criminal vinculada amb diners falsos i drogues. Van fer registres a Reus, al Morell, Mont-roig del Camp, Móra la Nova i al Prat de Llobregat i van detenir a 10 persones.
Era el desenllaç d'una investigació conjunta dels Mossos i la Guàrdia Civil que s'iniciava el juny de l'any passat a Salou. Llavors es van detenir dues persones implicades en una operació de compravenda de drogues i se'ls va intervenir més de 6.000 euros en bitllets falsos de 500. És la primera vegada que ens trobem amb organitzacions criminals que financien el que són impremtes per falsificar diners i utilitzar aquesta moneda falsificada per fer pagaments de grans quantitats de droga. És la baralla aquesta o aquesta incautació que hi ha a Salou per part d'una patrulla de Seguretat Ciutadana és perquè intenten fer un pagament amb bitllets falsificats de 500 i quan es donen compte els venedors de la droga entren en una discussió, el vehicle fugeix amb els dos albanesos i els 6.000 euros falsificats i són aturats per la patrulla. I aquest fet s'associa amb un anterior, el denominat cas Sentinel, que va destapar la major impremta de bitllets falsos d'Europa el 2022. La investigació policial pensa que el grup criminal desarticulat ara a Tarragona podria haver finançat les seves activitats delictives amb aquests diners falsificats. Tenien un alto nivell de vida, tenien vehicles d'alta gamma, vehicles d'alquiler, residien en zones d'alto nivell i ostentaven tot ese nivell sin tener ningún tipo de beneficio o trabajo lícito que se les pudiera conocer. I entre les nombroses operacions contra el tràfic de marihuana que es fan al país, aquesta ha destacat per les fortes mesures de seguretat amb les que es treballaven. L'operatiu del 13 de març va desplegar més de 150 agents dels Mossos i de la Guàrdia Civil i va localitzar una nau industrial a Móra la Nova amb 162 quilos de marihuana a punt de ser venuda a Europa. Al Prat de Llobregat també van detectar unes instal·lacions soterrades. Ells vivien amb els baixos i tot el que és la part de sota dels baixos havien excavat un túnel on arribaves doncs, amb una plantació, és a dir, que encara no estava activa, és a dir, estava tot preparat per cultivar marihuana. Les 10 persones detingudes d'entre 22 i 63 anys estan acusades d'un llarg llistat de delictes, com falsificació de moneda, tràfic de drogues i tinença il·lícita d'armes de foc. A més, també se'ls atribueixen robatoris de vehicles de motor, falsedat documental, defraudació de fluid elèctric i pertinença a grup criminal. I la Guàrdia Civil també ha desarticulat una organització criminal que es dedicava a cometre estafes amb criptomonedes. Tarragona és un dels territoris on van realitzar operacions fraudulentes. En consten una vintena a l'Estat i a Dubai i van estafar més de 50.000 euros. L'operació va fer 12 detinguts. Nou pas endavant per la urbanització dels terrenys que es troben al voltant del nou estadi de Tarragona, comptant entre els quals els que ocupava l'antiga autovia A7 al seu pas per la vall de la Rabassada. La Junta de Govern Local del Consistori Tarragoní va aprovar de manera inicial divendres el Pla de Millora Urbana 34 que correspon a aquests terrenys, un creixement urbanístic llargament esperat per al Nàstic que és propietari del 45% dels terrenys a edificar. Aquesta urbanització suposarà l'ampliació de la vall de la Rabassada amb una superfície aproximada de 124.000 metres quadrats. Aquí s'hi podran edificar més de 500.000 d'habitatges, 162 dels quals seran de protecció oficial. Aquests es distribuiran en 6 grans blocs. Ara aquesta aprovació inicial queda a l'espera del vistiplau de la Comissió d'Urbanisme del Camp de Tarragona. Vilaseca comptarà amb una nova ordenança de civisme i convivència que regularà aspectes com la seguretat, la convivència o aspectes mediambientals. El nou text va ser aprovat per una àmplia majoria en el ple de divendres i només amb l'únic vot en contra dels comuns, un plenari que també va exposar la liquidació del pressupost del 2023, que deixa un romanent de tresoreria positiu de 4,6 milions d'euros. Garantir la seguretat ciutadana, el control del soroll i actes incívics o la protecció del medi ambient, amb especial atenció a les platges del municipi. Aquests són els principals objectius de la nova ordenança de civisme i convivència que va aprovar aquest divendres el ple de Vilaseca per àmplia majoria. En aquest sentit, s'apliquen restriccions a algunes activitats recreatives o comercials per a garantir la convivència dels residents i els visitants, així com la delimitació d'horaris pel que fa a l'emissió de sorolls. Pel que fa a les platges, un dels aspectes més destacats és la prohibició de fumar a la sorra de les mateixes, un aspecte que es començarà a aplicar de manera parcial aquest mateix estiu. L'aprovació del nou text només va comptar amb el vot contrari dels comuns, tot i que la formació ha estat proactiva en la inclusió de punts en la nova ordenança, pel que fa a les propostes tècniques, creuen que aquesta no compta amb propostes polítiques com, per exemple, la delimitació d'una platja per a gossos al municipi,
un vot en contra que va ser lamentat per part del govern. L'ordenança pot millorar i el que queda per millorar és de caire polític. Quan en vulguin parlar més atentament, el tema sempre ens trobaran. En aquest moment el nostre vot serà en contra. Me sap greu, perquè vostès han estat els que han fet més transacció amb aquesta ordenança i que me la votin en contra, jo m'esperava com a mínim l'extensió. Ah, vull dir, si ara me la voten en contra, no podrem fer masses canvis dels que vostès pretenen de futur. Un plenari en què també es va donar compte de la liquidació del pressupost de l'any 2023, que deixa un romanent de tresoreria de 4,6 milions d'euros. Una partida que, gràcies al deute zero que té el consistori, es pot destinar íntegrament a despesa corrent. En aquest sentit, el plenari va aprovar una modificació de crèdit a tal efecte. A nivell d'inversions es planteja una partida de 1,3 milions destinada a la renovació de xarxes pluvials i residuals i del canal paral·lel a l'avinguda del Raval de la Mar. També una altra de 450.000 euros per continuar amb la transformació de la Torre d'en Dolça en un equipament esportiu i de lleure. També es destinaran 160.000 euros a la redacció del nou POM del municipi. I un modificatiu de crèdit que també contempla una partida de 220.000 euros per l'expropiació i enderroc de les dues darreres cases de l'urbanització de la Pineda, coneguda com a Lago Romano, que queden en peu. Durant els darrers anys, l'Ajuntament Vila-Sacà ha anat adquirint i enderrocant els diferents immobles situats a l'espai natural de la Séquia Major i que es troben fora del planejament urbanístic del municipi, ja que es considera espai com a zona verda a protegir. Després d'aconseguir l'adquisició de la resta de cases mitjançant una expropiació negociada amb els propietaris, ara l'Ajuntament encararà la recta final del projecte de renaturalització de l'espai mitjançant l'expropiació forçosa dels darrers immobles. El que ha fet durant tots aquests anys l'Ajuntament és buscar el mutu acord, que la gent doncs, acabés venent les cases conforme els anessin bé, però ja estem en una fase final, en la qual queden dues cases que ja no té sentit. Això quan n'hi havia 10 o 12 doncs tenia sentit, ara n'hi ha dos i per tant l'Ajuntament ha de restablir aquell espai en com era originalment, més que res perquè està al costat també d'un espai protegit que és la Séquia Major, que és un pein. I Protecció Civil de Montblanc ja té nova ambulància. L'adquisició, actualitzada amb els nous requisits normatius, es va presentar en un acte aquest dissabte i al costat de la resta d'equipaments de què disposa Protecció Civil a la localitat, com ara un vehicle amb pala de llevaneu o l'hospital de campanya. Des de l'Ajuntament celebren que aquesta nova ambulància sigui un pas més perquè l'entitat pugui continuar la seva acció al municipi, sigui en festes i esdeveniments o col·laborant quan es produeixen emergències o incidents, com ara els incendis o les nevades. I la veritat que no només és el fet de l'ambulància, que també, que evidentment doncs, tocava renovar l'ambulància perquè ja no complia doncs, amb la normativa, però sinó també per aquest reconeixement que nosaltres fem també Protecció Civil, perquè Protecció Civil per la Vila de Montblanc és molt important, fem moltíssims esdeveniments, moltíssimes festes, i ells sempre hi són. Ja sigui un dia que faci neu, ja sigui un dia que hi hagi un incendi, ja sigui un dia que hi hagi un accident. Per tant, Protecció Civil i Montblanc sempre han anat molt de la mà amb l'Ajuntament i això és el que hem de seguir fent. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, vol desencallar els recursos bloquejats pel no als pressupostos catalans per part del Parlament. En una visita a la depuradora de Puigpelat, a l'Alt Camp, coincidint amb els dies mundials de l'aigua i el de la meteorologia, també ha carregat contra Salvador Illa per les crítiques a la proposta republicana de finançament autonòmic. El govern de Pere Aragonès vol aprofitar fins l'últim dia al capdavant de la Generalitat per tirar endavant els projectes contra la sequera i per la gestió responsable de l'aigua. Ho va dir en una visita a la depuradora de Puigpelat, que és la número 550 construïda al Parc de Sanejament Públic Català i amb motiu del Dia Mundial de l'Aigua i de la Meteorologia. El president de la Generalitat va assegurar que faran ús dels instruments legals necessaris per desbloquejar, diu, els diners que hi havia previstos per a inversions i infraestructures contra la sequera. Projectes aturats amb el rebuig parlamentari als pressupostos pel 2024. Malgrat que hi ha formacions polítiques
que avantposen els interessos electorals o tacticistes als interessos de país, el govern de Catalunya treballa per superar aquest bloqueig, per superar aquests obstacles. El cap de l'executiu català reconeix que els instruments del govern són limitats, però que els estan treballant tots i que en els pròxims dies podran anunciar quines són les prioritats i, per tant, quins projectes tiraran endavant en les últimes setmanes de legislatura. En la cursa preelectoral, Aragonès va carregar contra el líder socialista Salvador Illa per les seves crítiques a la proposta de nou model de finançament català. I el que em sorprèn és que algú que es presenta per presidir el país decideixi no defensar els interessos de Catalunya i defensi els interessos dels barons del PSOE, de la Moncloa i de la senyora Ayuso, que són tots els que s'han pronunciat contra aquesta proposta que té un amplíssim suport i, per tant, crec que demostra clarament quines són les prioritats de Salvador Illa, que no és els ciutadans de Catalunya, sinó que és que la Moncloa estigui molt més còmoda, que els barons del PSOE no es molestin i que la senyora Ayuso pugui seguir desenvolupant aquest model d'aquest Madrid que fagocita tot el que està al seu entorn. Aragonès va descartar parlar de pactes postelectorals tant amb el PSC com amb la candidatura de l'expresident Carles Puigdemont. Insisteix a dir que Esquerra buscarà a les eleccions del 12 de maig un suport més ampli per seguir governant. I una altra visita, la del conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, a Altafulla. Ho va fer amb l'objectiu de conèixer de primera mà el pla d'acollida de la vintena de menors no acompanyats que resideixen a l'alberg des de fa 3 mesos. L'equip de govern d'Altafulla va aprofitar la visita per traslladar al conseller algunes demandes en matèria de serveis socials a la vila. Els menors no acompanyats que viuen a l'alberg d'Altafulla des del desembre van rebre la visita del conseller Carles Campuzano. El titular de Drets Socials va voler conèixer de primera mà els bons resultats del pla d'acollida de la vintena de joves migrants que tot just acaben de rebre el certificat de primera acollida després d'un programa formatiu de 150 hores. Campuzano va celebrar l'èxit del pla i va posar Altafulla com a exemple d'integració. Altafulla representa el millor que té el país, no? Que és aquesta capacitat de ser una societat que dona benvinguda i oportunitats a joves que arriben al nostre país amb ganes de guanyar-se la vida, i Altafulla ha fet una aposta valenta, hem de posar-li en valor. Prèviament a la visita de l'alberg, el conseller va firmar el llibre d'honor de la vila i va reunir-se durant prop d'una hora amb els coalcaldes i la regidora Eva Martínez. En aquesta trobada es van abordar diversos temes i els membres de l'equip de govern van traslladar peticions a Campuzano. Per exemple, la creació d'una figura de dinamitzador de joves no emancipats i altres mesures per facilitar l'accés a l'habitatge al jovent o la cessió d'ús de la casa gran de l'alberg. També es va abordar el finançament d'accions orientades a la gent gran, com la residència centre de dia. L'altre projecte per nosaltres estrella, projecte d'aquest govern, és completar els serveis per la gent gran, serveis que manca la part del centre de dia, la part de residència o pisos de suport, que és el que estàvem parlant amb el conseller, i per part del conseller doncs, màxima coordinació amb el departament per veure doncs, quin serà el fil a seguir per fer tots aquests projectes realitat. La sintonia entre l'executiu local i el conseller va ser bona en els diferents temes tractats. Thank you.
Les palmes, els palmons i les branques d'oliveres. Imatges de diumenge de Rams que obre la Setmana Santa i venim d'uns dies ja plens d'actes religiosos a diversos punts del Camp de Tarragona. A Tarragona ciutat es van viure fins a 4 processons, mentre que Valls en va celebrar 2. Tampoc va fallar el tradicional Via Crucis nocturn entre Torredembarra i Altafulla. El diumenge de Rams a Tarragona va arribar a la seva cloenda amb la processó de l'entrada de Jesús a Jerusalem de la Germandat de Jesús de la Passió. Ho va fer amb l'itinerari habitual que va començar i acabar a l'església de Sant Joan, passant per punts com la Ram, la Nova o la plaça de la Mitja Lluna. En canvi, l'altre professor que va tancar el diumenge de Rams, el dia Crucis de la Sang, va variar el seu recorregut usual. D'aquesta manera es va recuperar l'itinerari original, tornant a passar pel carrer del Trinquet Vell. A Valls, el diumenge de Rams va comptar amb el tradicional Via Crucis presidit per la imatge del Sant Crist de l'església de Sant Joan Baptista. Els membres de les germandats i confraries de la Setmana Santa Vallenca van desfilar des del carrer de la Cort fins a la plaça del Pati per acabar de nou a l'església de Sant Joan. Abans de diumenge de Rams, tant a Tarragona com Valls va viure diverses processons. En el cas de Tarragona, divendres va ser el torn del gremi de pagesos, que va treure els misteris de la Pietat i del Sant Sepulcre pels carrers de la Part Alta, amb l'acompanyament dels armats del gremi i els de la Confraria de la Sang, de Constantí, el Sant Crist de la secció de les Senyores de la Pietat i la Coral L'Àncora. L'endemà dissabte, la Setmana Santa tarragonina es va traslladar a la Part Baixa, amb la processó de la Passió protagonitzada pels misteris del Cristo del Buen Amor i Nuestra Senyora de l'Amargura. El mateix dissabte, la capital de l'Alt Camp va viure la 18a edició de la processó de la Germandat del Sant Crist del Lepant i la Mare de Déu del Roser. Una Mare de Déu que estrenava un pas més lleuger i més gran. Els dos misteris van iniciar dos recorreguts paral·lels que van arrencar a la plaça del Carme per retrobar-se al carrer de la Cort i tornar a l'església. El cap de setmana de processons va quedar completat amb el Via Crucis nocturn entre Torredembarra i Altafulla. El recorregut va variar arrencant davant mateix del cementiri Torrenc i acabant a la parròquia de Sant Martí d'Altafulla. Un itinerari de més de 2 quilòmetres marcat per la senzillesa i la foscor només trencada pels ciris dels assistents. I en plena Setmana Santa, la ciutat de Tarragona vol donar a conèixer els espais patrimonials que vertebren tots els actes litúrgics. Per això, des d'aquest dissabte i fins divendres sant, ha organitzat visites guiades gratuïtes que passen pel Museu Bíblic, algunes representacions i les visites a les esglésies de Sant Llorenç i Sant Agustí. La Setmana Santa de Tarragona impregna aquests dies molts racons de la ciutat, amb l'objectiu de donar a conèixer a locals i visitants aquesta relació estreta entre el patrimoni cultural i litúrgic i el seu escenari. El Patronat Municipal de Turisme ha programat visites guiades que recorren diversos punts i s'endinsen pel Museu Bíblic i les esglésies de Sant Llorenç i de Sant Agustí, on s'hi exhibeixen la major part dels passos. Donar a conèixer una miqueta el patrimoni que hi ha al voltant de la Setmana Santa tarragonina, que és un patrimoni ric i, a més, mostra tota una tradició molt, molt llarga al voltant d'aquesta afició, d'aquesta tradició que hi ha a la ciutat de Tarragona. Normalment quan anem a fer, visitem llocs, ens agrada fer coses guiades, ens agrada que ens expliquin. Llavors, doncs, bueno, que ens expliquin una miqueta tot el que comporta l'excursió aquesta. O sigui, poder veure coses més que te les expliqui algú que no només anar mirant, que no saps el que mires. Aquestes rutes culturals són una oferta que permet complementar els actes litúrgics que se succeeixen a la ciutat aquests dies. El més bonic del que es pot viure en aquesta setmana és el que seria les manifestacions de fe i d'expressió popular, com pot ser la pròpia professó del Sant Enterrament, però no per poder-ho explicar, per poder-ho conèixer millor, jo crec que és un bon complement a aquesta mateixa visita guiada. Les rutes per les entranyes de la Setmana Santa tarragonina són gratuïtes en 2 itineraris en horari de matí i de tarda i es poden fer en català, castellà, anglès i francès. Cal inscripció prèvia i n'hi ha de programades fins divendres. A Torredembarra, la benedicció de palmes de diumenge de Rams va anar seguida de l'exhibició de bandes de Setmana Santa de Torredembarra. A la plaça del Castell hi van ressonar els timbals de la banda de la Creu Armats i de la banda de l'Hermandat del Nazareno. Les dues agrupacions van actuar de forma conjunta i també van exhibir-se en solitari i amb diversos tocs i entrades i sortides.
Els actes, de fet, a la Torre van començar divendres amb la presentació de l'opuscle de la confraria de la Creu Armats. Va córrer a càrrec del mestre músic i escriptor torrenc Jordi Sunyer i va posar en valor la tasca que duen a terme any rere any el centenar de membres de la confraria. Per a la Creu Armats, una de les jornades centrals començarà a primera hora del matí de divendres sant amb el solemne Via Crucis fins a culminar amb la processó del Sant Enterrament. Més notícies. La històrica discoteca Jordis de Torredembarra va reviure dissabte per una nit amb la primera edició del festival Jordis, amb el raper alacantí Kid Keo i el grup de música urbana 31 Fam com a caps de cartell. L'aparcament de Manyé i Flaquer es va omplir de festa i ritme durant tota la nit. Tampoc hi van faltar els DJs amb les sessions de Munt DJ o Aleix Ballester. La festa vol convertir-se en una cita anual per la música urbana i l'organitzen fills i net de Jordi Rovira, qui va regentar la mítica discoteca torrenca des dels anys 70 i fins als 2000. I el cicle de concerts de l'Espluga de Francolí es mantindrà tot i la falta de pressupost. Es faran, però, únicament dos concerts i bona part dels recursos es destinaran pels 45 anys de l'Escola Municipal de Música. La primera de les dates serà amb la Big Band de la Banda Unió Musical de Tarragona, que farà una estada al municipi i amb un concert obert el 14 d'abril. Mentrestant, el dia 27 es podrà veure l'espectacle familiar Mozartland, on hi participa una de les professores de l'Escola de Música. De cara al juny, això sí, arribarà la celebració de l'aniversari del Centre Municipal. Aquest any l'Escola de Música fa 45 anys, entre Escola del Casal i Escola Municipal, i farem un concert ben especial a final de curs i serà una mica més gran del que habitual fem. Llavors serà concert, sopar, i llavors hi ha un grup de versions i farem una miqueta de festa oberta al poble. Doncs bé, informatiu d'aquest dilluns, recollint tot el que ha deixat el cap de setmana, ja ho hem vist amb molta essència de la Setmana Santa, i en esports, Jesús, s'ha aturat l'activitat competitiva. Per exemple, és jornada de seleccions en el futbol d'elit, però a casa nostra, com ho tenim? Roda, tot roda. No ha rodat massa bé, però tot roda. El Nàstic que van sopegar en aquest cas. Parlarem avui amb Santi Benito, president del Club Bàsquet Salou, que ja tenen confirmada plaça de play-off de descens en aquest cas. Mala notícia pel CBT, perquè va perdre, salva el matchball, això sí, encara està viu. Veurem a veure com arriben aquests propers caps de setmana, però molt d'esport, eh? L'esquena és positiu, perquè com a mínim aquests resultats són negatius pels interessos dels tarragonins. En qualsevol cas, tot el repàs del cap de setmana amb el Jesús Sarmiento, tot teu. Correcte, i volei, per ser, que els cooperativistes ja són campions de grup general. És la bona notícia. Dèiem, nova ensopegada del Nàstic de Tarragona, el nou estadi, derrota per la mínima davant l'Unionistes de Salamanca en un partit gris dels de Dani Vidal, on van oferir molt poc per poder emportar-se els 3 punts. Els granes que baixen fins a la quarta plaça abans de la visita a la Ponferradina aquest pròxim cap de setmana. I Local Global Salou és ja un dels equips en plaça pel play-off de Sens a l'EP Or. La va confirmar aquest diumenge en la victòria davant el Sant Feliueng 97-71. Oliver Sol CBT allarga l'esperança, tot i la derrota clara a la pista del Prat per 100-84. I fins a 6 equips provinents de tot Catalunya, però també un de Georgià, disputaran la Llorenç Cup. Aquest torneig de futbol platja es disputarà a la Paella de Torredembarra des d'aquest dijous i fins diumenge. Fem una petita pausa i ho expliquem tot plegat.